El Partit Popular de l'Eliana acaba de decidir en una executiva local qui va ser el candidat a l'alcaldia per a les pròximes eleccions municipals i la tenim amb nosaltres. Maria José, molt emocionada t'hem vist al llarg de tot l'acte, molta unitat en el partit que a més heu decidit vindre a gaudir del bon dia que fa en el nostre parc municipal per a poder celebrar-ho. I és que ara sí que sí, després de tanta incògnita, ja ho sabem, eres la candidata a l'alcaldia pel Partit Popular de l'Eliana. Com van aquests nervis, com va aquest projecte i sobretot com ha estat per a tu prendre aquesta decisió i fer-te avant, que sabem que està complicat. Bueno, gràcies, de veres. La decisió ha estat molt meditada des de que el partit va pensar en mi com a candidata a l'alcaldia. Molt meditada perquè és un esforç personal molt gran. Jo ja estic en el tema de la política municipal des del 2007 i és molt de sacrifici, molta dedicació, perquè jo, ja me conegueu, quan estic en un puesto m'agrada entregar-me al 100%, no m'agrada estar a mitges. Entonces jo sabia la responsabilitat que això portava i per això ha sigut molt meditat. Molt meditat i també consensuat amb la família, i és que sabem que dedicar-se a d'això és llevar temps d'altres coses, una d'elles és la família, però han estat també avui recolzant-te i hem vist també a ta mare molt emocionada, també li feia molta il·lusió. Exactament, la família jo volia, per a mi és el recolzament més important que tinc que tindre en esta nova etapa i per supost que me digueren que endavant, que estaven en mi. Estan tots molt il·lusionats perquè me presente com a candidata a l'alcaldia i sé que tant la família com els amics van estar al meu costat fins al final. Família, amics, partits, tots es recolzen, ho hem vist avui, ho comentava també el president de l'agrupació local, Sota Ibáñez. Mai havia vist aquesta sala tan plena i és que la il·lusió està ahí. I sobretot el projecte, que ja esteu treballant i ja porteu molt de temps treballant en un projecte per millorar l'Eliana. Exacte, tenim un projecte il·lusionant, tenim un projecte que farà gran al poble de l'Eliana i des de ja anem a treballar per a que aquest projecte siga possible per als veïns de l'Eliana. Ara també cal dir-li a la gent que està en casa que avui ha sigut un acte, diguem-ne, més intern, encara que una festa igualment, però que pròximament també fareu un altre on presentareu ja no sols la teua candidatura, sinó a tota aquesta gent que va anar en tu en llistes i que recolza aquest projecte, i ja podreu començar a contar cosetes del que vosaltres voleu. Exactament. A partir d'avui, que avui ha sigut el nombrament oficial per part de l'executiva del partit, ara tenim pensat celebrar la presentació de la meva candidatura, o sigui, jo com a candidata a l'alcaldia de l'Eliana, i a partir d'ahí ja formarem l'equip que volem formar i res, a partir d'ahí a treballar tots els dies. Tindrem alcaldessa pròximament en l'Eliana? Pues espero que sí. Vaig a intentar per a que així siga. Ja he dit antes allí en la sala que vaig a deixar-me la pell i que per mi no va quedar que aconseguim l'alcaldia de l'Eliana. Gràcies i enhorabona. Moltes gràcies a vosaltres, gràcies.